Ontinyent evoluciona amb Europa. Som part d'un projecte comú per a continuar construint el nostre futur, amb tot un món de possibilitats. Ontinyent vol convertir-se en una ciutat més intel·ligent, sostenible i integradora. Entre totes i tots, podem fer d'Ontinyent un espai compartit, ple d'oportunitats per al conjunt de la ciutadania. Ontinyent mira a Europa amb l'estratègia de creixement del programa EDUSI 2017-2023, cofinançat pel Fons FEDER en un 50%, un programa europeu de desenvolupament regional que tindrà una inversió en la localitat de quasi 5 milions d'euros i que permetrà transformar Ontinyent en una ciutat més innovadora, habitable i sostenible. Ontinyent és una ciutat que recupera i restaura el seu passat, el seu patrimoni cultural i històric, com un llegat que passa de generació en generació i fomenta les seues costums i tradicions, impulsa els seus productes, el seu comerç i la seua indústria. Ontinyent és una ciutat oberta a la innovació i al coneixement, integradora, moderna i que respecta l'entorn natural i fomenta un consum energètic responsable. Ontinyent vol promoure l'administració electrònica local i millorar els serveis al ciutadà, amb una inversió de 269.000 euros. A Ontinyent arriben les aplicacions intel·ligents en àrees de participació ciutadana, serveis socials, turisme i medi ambient, amb una inversió de 222.000 euros. Ontinyent està millorant la mobilitat urbana sostenible amb un transport públic gratuït, reduint les emissions de carboni i millorant la connexió amb els barris, amb una inversió de 692.000 euros. La importància de reduir el consum energètic és fonamental per tal d'aconseguir una ciutat sostenible. Per això, Ontinyent aposta per instal·lacions d'autoconsum elèctric, renovables i sistemes de baix consum energètic, amb una inversió de 321.000 euros. Mirem al futur sense oblidar el nostre passat. Ontinyent vol promoure la protecció, foment i desenvolupament del patrimoni cultural i natural de àrees urbanes d'interès turístic. Per això serà fonamental la rehabilitació del nostre patrimoni històric industrial, com és el Museu del Tèxtil Valencià, amb una inversió de 750.000 euros. El canvi climàtic obliga a adaptar les nostres ciutats a la nova realitat. Així, amb el projecte de regeneració del barri de la Cantereria, es tornarà al riu el seu espai natural, aconseguint la recuperació ambiental del nostre entorn natural, amb una inversió de 630.000 euros. La promoció de la inclusió social i la lluita contra la pobresa posaran l'accent en actuacions destinades a la regeneració física i la rehabilitació d'habitatges públics en els barris, amb una inversió d'1.038.000 euros. El benestar social i la qualitat de vida de les persones és la prioritat de les actuacions. Per això és important la creació d'equipaments i programes de formació i inserció sociolaboral i lluitar contra l'exclusió social dels col·lectius amb més dificultats i fomentar l'emprenedoria i la innovació tecnològica i social, amb una inversió de 479.000 euros. Donarem impuls a la nostra economia a través d'actuacions de millora dels serveis al mercat municipal i al seu entorn, per continuar impulsant el comerç de proximitat i el centre urbà, amb una inversió de 385.000 euros. Ontinyent avança amb Europa cap a un futur ple de reptes que tractaran de millorar la vida de les persones que viuen en la nostra gran ciutat. Ontinyent evoluciona amb Europa.